Molt bé. Doncs un recordatori, com us deia abans de començar. Teniu la part del xat per vosaltres anar comentant tot allò que creieu oportú de la conversa d'avui. Teniu l'apartat de preguntes, on podeu anar plantejant qüestions sobre tot allò que el Nick vagi dient. I el vídeo el gravarem i el penjarem al web del FECAM. Estem en un moment complex, estem en un moment de transició cap a una nova realitat, que no sabem ben bé quina serà. Se sent aquesta paraula de nova normalitat, que en si mateix és una paradoxa. Perquè serà nova, serà normal o serà transitòria? En qualsevol cas, suposarà molts canvis i per les empreses requerirà molta flexibilitat i adaptar molt els nostres serveis i el nostre valor afegit a allò que el mercat ens possibilita, tant en termes de seguretat com en termes d'allò que esperi el client de nosaltres. En aquest context, el món digital, el món tecnològic, aquesta transformació digital que sempre havíem dit que era imprescindible, ara és més necessària que mai, requereix més rapidesa que mai i requereix més que mai, com dèiem ara, saber què volem fer i cap on hem d'anar. Per resoldre aquests dubtes, ens acompanya en Nick Oliver. Molts el coneixeu. El Nick Oliver és fundador i CEO de PrecePoint. PrecePoint és la principal plataforma de màrqueting predictiu online. I, per tant, una eina adreçada a optimitzar els recursos que adrecem en el nostre màrqueting digital. El Nick va treballar durant molts anys ja, i va formar part, si no m'equivoco, del Consell Directiu de Mango. És de Granollers, és llicenciat en Dret, assessor de moltes empreses en món tecnològic. Jo no m'extrem en el currículum, Nick, perquè al final el que importa són els continguts i és massa llarg, no me'l sé, de veritat, és massa llarg. Per tant, passo la paraula al Nick, ell farà la seva intervenció. Quina durada preveus, Nick, més o menys? 20, 25 minuts i obrir torn de preguntes aproximadament, si us sembla bé. Perfecte, doncs si us sembla fem això, aquests 20-25 minuts del Nick, i després podem fer, com en funció de les preguntes que entreu, doncs 20-25 minuts més de preguntes. Endavant, Nick, tu mateix. Gràcies, Joan. Doncs bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a la SECAM tota la quantitat d'iniciatives que estan endegant durant aquests dies a marxes forçades i em consta, liderades per en propi Joan, per la directora general de Montse Vilalta, per la Marta Coca, tot l'equip que estan treballant fort. I bueno, gràcies als que esteu aquí per dedicar una estona del vostre temps a escoltar alguna cosa. I, per tant, m'ho agafo amb certa responsabilitat. El meu propòsit és, amb aquesta estona, intentar evadir-nos una mica de les lamentacions, els problemes, tota la situació difícil i incerta que estem vivint i intentar enfocar-nos una mica en els brins d'oportunitats que podem tenir a l'abast de la mà en el món del comerç en el nostre país, que no podem deixar no solament de fallir, sinó que crec fermament que hem d'aprofitar l'oportunitat per reforçar-nos molt més i ser molt més competitius. He partit la xerrada en tres parts, que crec que s'atenen amb l'objectiu que es plantejava d'aquesta xerrada. Un és, el primer parlaré sobre el marc mental que crec que hem d'assolir a l'hora de plantejar-nos una estratègia online. En segon lloc parlaré dels productes que venem i serveis i com els venem, aquí m'extendré menys. I en tercer baixarem ja més a l'arena a parlar de la venda online i segurament de l'enfoc i la part més profunda que jo anomeno la humanització de la venda online. Comencem, doncs, pel marc mental. Crec que tenim que no hi ha estratègia online que puguem assolir si no ressetegem algunes petites coses d'inici. I crec fermament que hi ha 6 actituds que hem d'assolir com a marc mental. En primer lloc, una mentalitat analítica. El món digital té l'avantatge de que tot pot ser medit
I això a vegades, els números a vegades espanten. I la mentalitat analítica no és ni més ni menys que entendre Google Analytics. Aquesta és l'eina. Qualsevol cosa que passi a darrere de la nostra botiga online, venguem el que venguem, ens quedarà registrat a Google Analytics i si bé és cert que hem d'evitar passar de l'anàlisi, de no passar de l'anàlisi a la paràlisi, perquè al final hi ha quatre xifres que són les importants, sí que parlant amb amics, coneguts, comerciants petits, mitjans, moltes vegades detectes una certa por a enfrontar-se en el Google Analytics. I aquesta por s'ha de trencar. Tenir una mentalitat analítica significa que hem d'entendre algunes magnituds de per on ens ve la gent, com es comporta, quins són els orígens del tràfic i us asseguro que si algú us ho explica amb cristià, per dir-ho d'una forma planera, no és complicat. I aquest és el punt de partida perquè cada dia entenguem què és el que passa en la nostra botiga online. La segona actitud que em sembla fonamental, i més en aquests moments, és la creativa. I a vegades la creativitat es banalitza i es frena amb els propis apriorismes i idees preconcebudes que tenim. Tenir una mentalitat creativa no significa que tinguem que reinventar la roda. La meva interpretació d'una mentalitat creativa és no assumir de bones a primeres que una cosa no pot funcionar. Crec que són temps per provar moltes coses i per provar-les sense prejudicis, perquè totes les regles o quasi totes les regles del que teníem entès que era el comerç fins ara, d'alguna forma s'estan alterant. El tercer element, que també veig que és important a l'hora de ser ràpids i de funcionar, és ser autoexigents. I quan dic autoexigents, no em refereixo a ser tan autocrítics a nivell de flagel·lar-nos i recordar-nos cada dia què és el que no fem bé i què és el que no ens surt bé, sinó en el plantejament de que una petita millora cada dia és molt millor que una gran revolució a l'any. I aquesta no és una idea meva, aquesta és un bon mentor que vaig tenir en una època passada, me la va recordar molt i, sens dubte, em crec que si cada dia ens exigim a fer una millora sobre la nostra comunicació, una millora sobre la nostra botiga online, aconseguirem resultats i deixarem d'esperar la idea màgica que ens ho arregli, malgrat al final parlarem d'idees i accions concretes. La quarta actitud, si voleu, dintre d'aquest marc mental important en el món digital, és el ser iteratiu. Ser iteratiu significa que hem d'anar saltant d'un punt a un altre, però sempre amb un peu anclat. És a dir, i per simplificar-ho, darrere d'una prova hem de medir-la i hem de tornar a provar i hem de tornar a medir. I aquesta iterativitat ens té que poder fer veure que d'aquí un mes pot ser que estiguem fent alguna cosa radicalment diferent a com l'hem començat, però hem anat seguint un camí lògic de petits canvis que ens han portat fins allà. Cinquena, l'agilitat. També és un dels frens. Crec que cada vegada s'està trencant més les burocràcies a les empreses, la manca de l'esperit d'innovació i l'agilitat, jo la tradueixo en que més val fet que perfecte. A vegades volem fer una acció de màrqueting i volem que tot estigui perfectament pensat, tots els detalls. Quan plantegem una idea, primer pensem en els pros i pensem en els condicionants i pensem en aquelles coses que poden sortir malament i això és un fre. És un fre. És millor provar i equivocar-se, sens dubte, que no pas provar. I si ho podem fer demà, millor que la setmana vinent. De fet, hi ha tot una escola de treball, que són totes les metodologies agiles, que jo no en parlaré, i concretament l'Scrum, que ve del món del desenvolupament informàtic, i inclús ja, si algú està interessat en això, us recomano un blog que es diu Scrumízate amb Z,
que parla molt de com tenir dinàmiques de treball amb equip molt àgils, amb petits equips, encara que siguin de dues persones, tres persones, i que aconsegueixin anar molt més ràpid que amb les formes tradicionals de treballar que ens havien ensenyat en algunes escoles de negoci. I l'última, l'orientació a ventes. És flagrant que hi ha una davallada de ventes. És evident que la recuperació, no cal que ho digui jo, és molt imprevisible, però serà molt dura. Això del 30% dels aforaments i de l'atenció un a un dels clients no significa que tindrem un 30% de ventes, sinó que tindrem un màxim de 30% de ventes en l'espai físic i, per tant, això són paraules majors. Per tant, toca que tot l'equip, encara que siguem pocs, ens orientem a ventes i siguem molt pragmàtics. Per tant, el punt de partida, i el resumeixo, crec que està en aquesta mentalitat analítica, creativa, autoexigent, iterativa, àgil i orientada a ventes. Si amb això ens disposem, i no parlo d'optimisme ni d'estats anímics, jo crec que això ho deixo més pels coach i perquè cadascú s'ho administri. Crec que aquests són uns atributs que són voluntaris i que un els pot agafar o no els pot agafar i, per tant, crec que si els agafem, ens predisposem molt millor a poder-nos plantejar aquesta nova realitat. Parlant del producte, tots venem entenc que en aquesta xerrada hi ha comerciants de tot tipus, que venen productes de tot tipus, serveis de tot tipus, poden haver-hi dissenyadors, poden haver-hi fabricants, poden haver-hi gent merament interessada i, per tant, és difícil en quant al producte fer un factor comú entre tots, perquè som molts i tots ens dediquem a coses diferents, però sí que hi ha una cosa que crec que ens uneix a tot i que és el tornar a posar la lupa, i quan dic la lupa, inclús podria dir el microscopi, en aquells productes i serveis que venem. Què vull dir amb això? Crec que estem entrant en una època a la que hem de recuperar coses que havien tingut fa molts anys. I una d'elles és que hem de tornar, d'alguna forma, a aprendre a tornar a vendre. I tornar a vendre significa que és un molt bon exercici mirar-nos els productes i els serveis que venem i saber-ne entendre quin és el propòsit de cadascun, saber-ne reconstruir la història. Tots els productes, tots els serveis tenen una història. Si parlem d'alimentació, no sé, un préssec de vinya de la Costa Brava té una història, té uns beneficis emocionals perquè el comprarà. Més enllà dels atributs físics, del color i de l'olor, té inclús uns beneficis socials respecte del comerç de proximitat. Això és aplicable a una peça de roba, a un objecte de decoració, a un producte de cosmètica. Qualsevol producte, a un servei d'un advocat, a un servei d'un assessor fiscal, qualsevol producte o qualsevol servei pot generar una emoció als nostres clients. I crec que és un bon exercici tornar-nos a analitzar com venem els nostres productes, quina és la història que expliquem darrere de cadascun d'ells, perquè aquestes històries seran les que utilitzarem després en la comunicació, en la venda online. Si només ens assenyim a prestacions que siguin comparables amb les de qualsevol, doncs després ens enfrontem amb plataformes com Amazon, que sempre tindran molta més quantitat d'inventari, molta més capacitat logística, millors preus, i per tant hem de fugir d'això. Es pot viure al costat d'Amazon, sens dubte. Un comerç petit pot triomfar venent online, sens dubte, però no ens van ensenyar de petits a saber vendre. És una carència que en tenim i que ho anem aprenent de grans i crec que és un bon moment per tornar-nos a replantejar quina és la història que hi ha darrere els nostres productes. I m'enfocaria molt en dos tipus de beneficis, més enllà dels atributs, com us deia. Fonamentalment els beneficis emocionals que podem generar i després els beneficis socials. Crec que és
s'està obrint, sens dubte, bons moments perquè la venda d'un producte no acabi només amb una transacció comercial i amb un intercanvi d'un bé per diners, sinó que generi algo més, bé sigui a l'economia local, bé sigui perquè la nostra empresa està compromesa amb algun tipus de causa, bé perquè en el procés i generem algun tipus de benefici local. Crec que són bons moments per plantejar-se aquest tipus de coses que crec que en el futur seran molt importants. I cada vegada es parla més de les empreses socials, que no són ONGs, són empreses amb ànim de lucre, però que van més enllà, el seu impacte va més enllà de la pura venda. I entrant en matèria, més amb la venda online, i de fet m'agrada titular aquest apartat com la humanització de la venda online. I la paraula humanització crec que és transcendent i us poso amb antecedents. Fa 20 anys que va néixer la venda online. I fa 20 anys que va néixer, i tots tenim al cap com són les pàgines web d'un e-commerce, d'una botiga online. I no se sap massa bé per quina convenció, les pàgines web d'una botiga online són exactament igual que eren els catàlegs de venda per catàleg de principis de segle. Són exactament iguals, l'únic que es van digitalitzar. I abans els catàlegs estaven en paper i tenien una fitxa, una imatge del producte, i tenien una descripció, i tenien el preu, i tenien un telèfon. I 80 anys després del primer catàleg, que va ser un department store americà, que es deia Sears, que es va inventar la venda per catàleg, 80 anys després, com us deia, aquest catàleg es va digitalitzar. I algunes de les primeres empreses, Amazon va ser una de les primeres que va començar a venir llibres, van replicar aquell catàleg, però en digital. La diferència que en comptes de trucar per telèfon, doncs podies fer la transacció amb uns clics i amb la targeta de crèdit. Però no ha evolucionat això. O sigui, ha seguit igual. Els últims 20 anys les botigues online totes s'assemblen molt. I el concepte d'una botiga online, hem assumit també que estructuralment té unes conversions baixes i no pares de sentir que lo difícil que és vendre online. I és cert. Tal com ho tenim entès, és cert. I, de fet, comparant les conversions, us parlaré del sector moda, que és probablement dels que tinc més dades. En una botiga física, la conversió, és a dir, el percentatge de clients que compren respecte dels que entren a la botiga, pot estar entre un 14, 15 i fins un 20%. De cada 100 persones que entren a la botiga, entre 15 i 20 poden comprar. A la botiga online, en una botiga online, aquest mateix percentatge pot estar entre un 0 i un 1%. És a dir, de cada 100 visites que hi ha a la botiga online, entre 0 en poden comprar a 1. I això ho hem anat assumint com a part estructural de l'e-commerce. I el problema és com l'hem entès i com el podem canviar i l'estem canviant. La primera és que la botiga online ens l'hem d'imaginar com un aparador. És un aparador, no és una botiga com a tal. Llavors, imagineu-vos fer ventes des de l'aparador. Ens semblaria a tots molt difícil que un client pogués comprar des de l'aparador sense poder entrar a la botiga, sense poder estar atès, sense poder tocar el producte. Ens semblaria com una situació surrealista. Doncs això és el que passa en l'e-commerce, en regla general, amb aquells que s'ho plantegen com obro una botiga online, faig 4 posts a l'Instagram i ja està. I després venen els resultats i són dolents. I tenim aquest 0, 0,5, 1% de ventes en el millor dels casos. Per tant, això ho hem de trencar. I com es trenca això? Pues, fonamentalment, amb dues coses. Una és recordant-nos una vella idea que probablement vam perdre, doncs no sé si als anys 80, quan va començar la globalització, i no sóc capaç ara de fer una anàlisi profund, però és recuperar aquest tracte personal. Aquest tracte personal amb la venda, que a nivell online hi veureu que ho podem fer.
Sembla que en els últims anys a molts llocs ens haguem oblidat de saber vendre i aquest és un element que ens hem de recordar. I el segon és que s'estan generant unes oportunitats. Aquest confinament ens ha obligat està accelerant dos canvis profunds que són una oportunitat per tots. El primer és l'adopció de la compra online. Milions de persones que no havien comprat mai online ho estan fent, ho han estat fent durant aquestes setmanes i això que estan aquí ja per quedar-se. I el segon és l'adopció de totes les eines de vídeo i l'ús de les xarxes socials. I això també estan aquí per quedar-se. I això ens ha obert un munt de noves possibilitats. Fonamentalment parlaré de quatre mitjans i posem algun cas concret i posats també en un marc general del que anomeno un programa de clients, que crec que és fonamental. Parlarem d'Instagram Live, de les eines de videoconferència, del WhatsApp i de l'email. Aquests són quatre mitjans que hem de tenir a mà, que els hem de conèixer i que tenen un potencial per generar-nos ventes com mai havíem vist. Faig un pas enrere per això, perquè moltes vegades quan ens posem a comunicar ho fem a vegades d'una forma, i això ens passa a tots, d'un pèl desordenada. I crec que hi ha una estructura, un marc que ens pot ajudar a tots a saber utilitzar quin mitjà, a quin moment, per quin objectiu. I per mi és el programa de clients. Imagineu-vos el programa de clients com una escala de 5 trams a la que volem que una persona que no ens coneix de res acabi sent un client fidel, un client que de forma recurrent ens compri. I aquesta escala de 5 trams la partim amb, en primer lloc, els seguidors a les xarxes. Els seguidors a les xarxes no són més que això, són persones que tenen un cert interès en aquells continguts que publiquem i res més. El segon tram és convertir aquests seguidors de xarxes en visites a la web. El tercer tram és convertir les visites a la web en registres a la base de dades. És molt important que construïm una base de dades de client, que després veureu com ens servirà per aconseguir millors resultats. El quart graó és el transformar els registres, els usuaris que tenim registrats, que en tenim com a mínim a l'email o al telèfon, en clients, en primers clients. I el cinquè tram és el convertir els clients, amb clients fidels, amb clients VIP, amb clients importants, com vulgueu dir-ne. I aquesta escala de 5 trams és el que jo anomeno el programa de clients. I si això ho tenim en una pissarra i cada setmana hi anem posant el número de quants tenim a cadascun del graó i tenim clar quin tipus de mitjà i quin tipus de contingut anirem posant a cada graó de l'escala, perquè anem acumulant una magnitud superior en el graó següent, al final els resultats acaben venint per si sols. Per tant, sota aquesta estructura del programa de clients que s'adapta a qualsevol tipus de negoci, venguis el que venguis, pots vendre software, pots vendre alimentació, moda, decoració, serveis fiscals, i una vegada tenim una botiga online. Avui en dia obrir una botiga online, segurament molts de vosaltres la teniu, i si això fa 10 anys costava molts diners, avui pràcticament pot ser gratuïta. Hi ha plataformes fantàstiques com PrestaShop, Shopify, Magento requereix d'una inversió superior, però per mi el diferencial no està amb la plataforma. Qualsevol tipus de botiga online, una botiga online de WooCommerce feta amb WordPress és perfecta per poder facturar tant com es vulgui. L'important no és la plataforma, que això està muntat fàcil i ràpid, sinó com dinamitzarem la nostra botiga online. Perquè la física la ubicàvem en un lloc que pensàvem que hi havia tràfic. En l'online l'hem de generar nosaltres. I aquí és on, si ja tenim clar el nostre programa de clients,
tenim la primera eina que crec que és una de les eines més potents que hi ha en aquests moments, que és Instagram. Instagram ho estem utilitzant, o venim utilitzant de fa molt temps, com una plataforma per tenir-ne uns seguidors i anar publicant uns posts. Doncs un dels recursos que millor funciona per passar del graó 1 fins al graó 4, recordem de l'1, convertir uns seguidors a xarxes que siguin visitants i que es registrin i que acabin sent clients, i per tant ens pot fer tot aquest tram, és a l'Instagram Live. L'Instagram Live, pels que segur ho coneixeu tots, però bàsicament és aquella peça de contingut que es veu a dalt on ells anomenen les històries, que permet crear una sessió de streaming, de vídeo en directe, en temps real, a la qual tu exposes, o inclús poden estar diverses persones exposant, i tots o part dels teus seguidors que s'hagin assabentat que tal dia, tal hora faràs aquesta sessió en streaming, la puguin seguir en directe, puguin interactuar en directe, puguin comentar en directe, i això ofereix una nova forma, o una de les primeres formes del que anomeno humanitzar la venda online. I us poso un cas concret i real quant a mètriques. De la diferència que suposa simplement publicar posts a plantejar-se crear les nostres sessions d'Instagram Live, que després les podem traduir, depèn del sector, amb diferents conceptes. En parlarem d'algun. Imaginem una compte amb 4.000 seguidors. Conec restaurants, conec un restaurant de l'Escala que té 4.000 seguidors, una botiga de Granollers que en té 7.000. O sigui, arribar a assolir 3.000, 4.000 seguidors no és d'un dia per l'altre, però és una magnitud que es pot tenir perfectament. Una compte que publica un post pot estar visualitzat per unes 2.000 persones, fins aquí bé. Aquest post difícilment generarà més de 10 visites a la botiga i el més probable és que generi entre 0 ventes i un assistent de molta sort. Per què? Perquè és un contingut efímer. És un contingut que passa, que el veiem, que li fem un like, que si tenim molt interès en aquell producte perquè està vinculat a la botiga online i l'enllaç és fàcil, el tenim directe en el post i anirem, però requereix de postejar molt, tenir molts més seguidors perquè només en posts puguem generar ventes. Per contra, amb un Instagram Live, la mateixa compte de 4.000 seguidors que pot convocar en un post a que tal dia i tal hora farem una presentació de la nostra col·lecció de moda, una sessió de com neixen els préssecs de vinya de la Costa Brava que comentàvem abans, com tenim una sessió de trucs de maquillatge en el cas de la cosmètica. Aquí cadascú té que pensar en el seu concepte de què pot ser interessant. Aquests mateixos 4.000 seguidors podem aconseguir, parlo de casos, tenir 200 persones en directe amb un Instagram Live que ens vinguin 40-50 persones a la botiga i en un cas concret us parlo de 24 ventes. I això en temps molt real. És a dir, el concepte s'assembla quasi bé més i no vull que es banalitzi ara la idea ni que se simplifiqui, però es comença a semblar una miqueta a un format de venda que fa molts anys que el veiem i que el tenim entre nosaltres i que no l'hem utilitzat més enllà de quatre marques, que és la Teletienda per la nit, que és un format que durant 30 minuts està explicant un producte i comença des de generar una zero intenció de compra fins a acabar al cap de mitja hora amb què tens ganes de despenjar el telèfon per comprar allò, perquè t'han creat aquell vincle emocional, aquelles ganes de comprar aquell producte. I quan s'ha acabat això, s'ha acabat la venda. Per tant, s'assembla més en aquest format com a inspiració que a la pura publicació de continguts estàtics. Per tant,
Instagram Live és una de les, dels recursos d'aquest mitjà que, sense renunciar a la publicació regular de posts, crec que obre unes possibilitats enormes per poder tenir 100, 150, 200 persones que s'assoleixen fàcilment en directe, poguent-nos comunicar nosaltres personalment. No necessitem un estudi de televisió, podem estar a la botiga, podem estar en una sala blanca, podem estar amb un burro, amb prendes, amb algú que ens faci de model. Tenim l'oportunitat d'explicar qui som, com són els nostres productes, i és evident que el primer dia ens sortirà malament i és evident que hi haurà moltes coses a millorar, però també n'estic segur que és una dinàmica que, si un se l'agafa en sèrio i és capaç d'anar creant aquestes petites mini-retransmissions en directes, és que multiplica exponencialment les possibilitats de que una persona que no coneix res del nostre negoci, que té por, perquè per definició l'e-commerce la gent té por i per això les conversions són tan baixes, que desconeix el producte, doncs aquí ens hi puguem expressar. Això és aplicable a qualsevol sector. Si, en el món dels llibres, si jo ara agafo aquell llibre que tinc sobre la taula, si el reinicia, no, jo no en soc ni l'autor, ni tinc cap interès, ni venc aquest llibre. Però si ara m'estic 10 minuts explicant-vos que aquest llibre m'ha canviat la vida, que aquest llibre dona 10 pautes fonamentals, pràctiques per fer créixer un petit negoci, que té una mirada que no l'havia llegit mai. I estic ara, doncs, amb la quantitat de persones que estem ara, doncs és molt possible que alguns de vosaltres aterreu a una pàgina i us mireu aquest llibre i l'adquiriu. I, en tot cas, molt més probable que si no simplement aneu a una pàgina on només hi hagi la portada i l'explicació de l'autor, que és en el que estem acostumats. És a dir, necessitem aquestes històries. Per tant, l'Instagram Live, el subratllo perquè considero que és una de les, millors eines que hi ha, tenint en compte que Instagram té la mateixa base d'usuaris pràcticament ja que Facebook, són més de 2.000 milions de persones en el món i els nivells d'adopció són enormes. És fàcil, és còmode per la gent poder-se connectar, no té que registrar-se enlloc i aquesta estona en el que volem entretenir a la gent no la volem avorrir, això és molt important, és una oportunitat per seguir-nos donant a conèixer, per generar confiança, per convidar-los després a que ens vinguin a la botiga, a que ens contactin per WhatsApp, a que ens enviïn un e-mail. A partir d'aquí tenim molts mitjans per fer-ho. Segon mitjà, l'e-mail. L'e-mail és un dels mitjans segurament més infravalorats que hi ha en el món. I és infravalorat probablement pel mal ús que n'hem fet i sobretot que n'han fet grans empreses. O sigui, a base de campanyes massives, a base de comprar bases de dades, de rebre coses que no ens interessen per res, i això li ha generat certa mala imatge. Però l'e-mail és una de les eines més potents que hi ha. Però l'e-mail actua a partir de que tenim el registre. Per tant, estaríem en aquella escala dels 5 graons, estaríem des del graó 3, quan ja hem convertit la visita en registre, el qual ens fa que a la pàgina inicial haguem de generar algun tipus de contingut per aconseguir el registre dels usuaris que, malgrat no ens comprin, com a mínim en tinguem les dades per poder seguir comunicant. I això, hi ha múltiples formes de fer-ho. L'e-mail ens serveix tant per passar un registre, per intentar convertir una persona de la qual només en tenim el registre a un potencial primer comprador, i ens permet també passar de l'estat 4 al 5, és a dir, aquell comprador a un comprador recurrent. I on està la humanització? On s'encabeix l'email dintre d'aquesta humanització de la venda online que parlo? Doncs està amb la personalització. Sí. Aquella mala pràctica, aquelles males pràctiques que comentava, que han fet fonamentalment grans companyies comprant bases de dades i fent campanyes massives per veure, només que per massa crítica, doncs ja tinguessin un mínim de conversió. L'antítesi d'això és la personalització.
I la personalització significa enviar mails personalitzats amb el nom i cognom, amb el nom del nostre client, amb algun contingut, amb algun producte, amb alguna proposta d'allò que li pot interessar. És evident que el primer dia no tenim massa més informació que per on t'ha navegat, això ho podem registrar i, per tant, podem tenir certs indicis de que si ha estat més per un determinat tipus de pàgines de productes que per un altre hi ha un interès inicial amb determinats, pot haver un interès inicial amb determinats productes, a partir de que ens comença a comprar algun producte, aquí clarament podem ser molt més efectius. I els emails personalitzats els podem fer a mà fins que arriba un moment que ja és inassolible. I aquí és on la intel·ligència artificial d'una banda i l'automatització per l'altra ens permeten poder després tenir una estratègia d'email a milers de clients i sense necessitat ni de fer analítiques, perquè la intel·ligència artificial, que ja en parlarem, podem parlar en algun altre moment per no sofisticar-ho, i les automatitzacions, que avui són un recurs relativament senzill de fer, ens poden permetre tenir aquesta comunicació individualitzada amb cadascun dels seus clients. La lògica de base quina és amb l'email? Un contingut més personalitzat és un contingut més rellevant pel meu client, per tant, és molt més probable que em compri. A diferència de si jo faig allò, la campanya de descompte, el 20% per tothom, a veure si sona la flauta. Vale? Per tant, email, recordem, des del nivell 3 fins al nivell 5. Tercer mitjà, WhatsApp. I aquí també he estat veient coses aquests dies que em semblen molt interessants. El WhatsApp ja fa molt temps que s'està parlant de com incorporar-lo en els negocis, hem vist diferents primeres iniciatives, veiem alguna pàgina que et posen algun telèfon de WhatsApp i no teníem massa clar com, a on circumscriure'l. Jo clarament el circumscric en el graó 4 i 5, és a dir, quan un client ja és client, a nivell d'atenció al client, crec que WhatsApp és una molt bona eina, perquè és una atenció al client en temps real, perquè és una oportunitat també per aprofitar una conversa i fer avinent que t'acaba d'entrar un producte nou. I ho he vist aquesta setmana, una petita botiga de moda de Barcelona, amb WhatsApp, està fent més comandes que havia fet mai en els darrers mesos amb la botiga online plana, tal com estava. Per tant, WhatsApp, sabeu que hi ha també l'edició de WhatsApp per negocis, ara mateix. No sé, malgrat hi ha una mica, hi ha alguna petita diferència en la personalització de la pàgina, l'important no és si és la versió particular o la de negocis, l'important és utilitzar WhatsApp no amb gent que desconeixes, no creant grups de clients i enviant missatges massius, però sí que client a client, els importants, és una eina que no solament ens permet tenir una atenció al client ràpida, i per ràpida vol dir satisfactòria per al client, sinó, a més, amb les oportunitats per vendre. I el darrer mitjà, i aquest sí que no hi estàvem gens acostumats, però aquest ha començat a obrir d'una forma massiva. I és precisament el mitjà que estem utilitzant en aquest webinar. És les plataformes de videoconferència. Hi ha moltes. Skype, Zoom, Google Meet. L'important, com de nou, no és la plataforma que escollim, però sí que aquestes plataformes ens permeten, en la venda online, ens permeten fer sessions individualitzades. És a dir, podem oferir un tracte preferencial en els clients que vulguem i dedicar-los a una sessió d'estilisme personal, una presentació prèvia de producte abans que la resta de clients. Ens permet unes creativitats que no m'extendré, perquè segur que cadascú ho formateja d'una forma diferent, però ens permet tractar en els clients importants d'una forma personalitzada i fer-ho des de qualsevol part del món. Perquè aquestes sessions, aquesta possibilitat
de poder interactuar personalment d'una forma segura, perquè tothom, no sabem el nivell d'incertesa que hi haurà a l'hora d'anar a un restaurant amb ampares separadores o una botiga amb productes que hagin estat en quarantena o amb dependents que estiguin amb màscares. I totes aquestes condicions no sabem, ni ningú és capaç de fer pronòstics de com afectaran. Ara bé, des de casa, tenir la possibilitat de tenir una sessió personal amb un venedor que m'atengui correctament, que em deixi, que m'enviï alguns productes per provar, inclús, perquè hem de canviar algunes regles de joc. Això ens obre possibilitats de poder vendre d'una forma diferent. D'alguna forma, el que transcendeix del que estic explicant és que no us estic parlant de la botiga online, sinó de la venda online. D'aquesta venda online, on tant la botiga és simplement una peça més. Per tant, i una mica resumint i anant de cara, si us sembla, a les preguntes, però jo crec que la humanització de la venda online hi hem de pensar profundament i activar tantes iniciatives com puguem, ser molt persistents, no defallir en la primera sempre surt malament, i potser la segona, i potser la tercera, però si tenim dades podem millorar. Hem de tenir ganes d'emocionar els nostres clients, i tot això ho hem de fer no només per recuperar el que hem perdut, sinó per fer-nos més forts, més grans. Hem de vendre fora del territori. Hem de plantejar-nos un idioma i poder vendre a tota Europa. La botiga l'hem de fer més gran. I l'oportunitat la tenim al davant. Per tant, us animo a que no defalliu i que convertim tots la preocupació que tenim en una ocupació, perquè tenim el futur, només l'escriurem entre tots a partir del que fem des d'avui. Per qual, encantat de poder respondre qualsevol tipus de pregunta i evidentment, el contacte personal per qualsevol persona que digués consultar qualsevol tipus d'assumpte. Moltes gràcies, Nick. Molt interessant, molt concret i aquesta estructura del programa de clients és molt aclaridora, sobretot definir les diferents eines pels diferents passos. Tenim algunes preguntes, i jo també tinc algunes que me les guardo al final, en tot cas. Les formularé, si et sembla, de més concretes a menys concretes, per treure primer les que són més directes. Has recomanat un blog. Pots repetir, sisplau, quin era i deletrejar-ho? Sí, el blog de metodologies agiles es diu Scrumízate, comença amb S, sense E, S-C-R-U, Scrum-I, Scrumízate, scrumízate.com. És un blog, aquí tinc que fer un disclaimer de conflicte d'interès, és un blog del Pitu Sabadí, que és el director general de PleasePoint, i és una de les persones que jo crec que a Espanya en sap més de dinàmiques agiles i de metodologia Scrum. Molt bé. Ens preguntaven també si pots repetir els 5 nivells de client, aquesta classificació, sí, de 5 categories. Correcte. El primer és un seguidor. El nivell 1 és un seguidor a la xarxa social. L'única cosa que ha fet és seguir la teva compte. El segon nivell és quan aquest seguidor es converteix en una visita a la botiga online. Ja no està només fent like a l'Instagram, sinó que ens aterra a la botiga online. El tercer nivell és quan aquesta visita, aquest visitant que és anònim, es converteix en un registre. En captem la dada perquè li oferim que se subscrigui a una newsletter, perquè generem un concurs, hi ha mil formes de fer. El quart nivell és quan el registre ja es converteix en un client, és a dir, ja deixa de ser registre simple i ens compra un primer producte. I el cinquè nivell és quan és un client repetitiu, és a dir, ens ve més d'una vegada al mes o l'any, depèn del tipus de producte i la freqüència. Molt bé. Ara ja vaig fent sense massa ordre, amic. El Pedro Soria ens pregunta, veus factible amb aquestes eines crear una plataforma digital per grups de comerços? És un concepte, el de marketplace, que aquests dies s'està repetint molt
i genera molts dubtes. Tu quina valoració en fas? A veure, els marketplaces com a concepte funcionen. Jo crec que la qüestió crítica del marketplace no és el marketplace en si, que té molt sentit per uns clients, perquè per un client tenir agrupades moltes marques i, per tant, més inventari de producte és positiu i per això hi ha tants marketplaces verticals. La dificultat dels marketplaces és les condicions amb les que s'ajunten. Jo crec que ha d'haver-hi un protocol molt ben definit entre tots aquells que s'ajunten perquè si no, després venen aquelles coses de qui aporta més que qui, les ventes, els esforços de comunicació, com els repartim, si hem d'invertir en publicitat, com ho fem, ho fem en percentatge sobre el que venem, ho fem segons la quantitat de productes, és a dir, coses que poden ser acordades, però jo crec que un marketplace és una bona idea, sempre i quan els que hi participin, primer, tinguin un protocol clar de quin és l'acord, funcionaran amb marques independents o el marketplace tindrà una marca per si sola, que serà la que s'està promovent. No? Jo crec que són algunes preguntes que 3, 4, 5 comerciants, 10 que es vulguin unir, tenen que posar sobre la taula, posar-se d'acord, i és evident que té unes avantatges a nivell de crear una oferta més atractiva, si cal, pels clients. Gràcies, Nic. T'ajuto dues preguntes. Has parlat de l'Instagram Live. La Montse ens demana, hem d'anunciar-ho abans de fer-ho? És a dir, posar dia i hora quan integrem continguts? I la Núria ens diu, i què passa amb Facebook? També. Instagram Live és aplicable també a Facebook Live, eh? O sigui, les plataformes són diferents, però bueno, sabeu que és la mateixa casa. També tot depèn del nombre de seguidors que hi hagi cadascun. A mi a vegades em sembla difícil tenir molts seguidors a moltes. Jo sóc més de treballar-ne, intentar treballar-ne una i molt bé, la que sigui més adient. Però a la pregunta si ho anunciaria abans, sí, és evident que ho anunciaria abans i seria inclús una mica matxacón amb crear, amb enviar un missatge que sigui molt estimulant i que creï moltes ganes de poder estar, com a mínim connectar-se i després, durant, depèn de com ho vas fent, doncs, bueno, la gent se't pot caure en el minut 1 doncs perquè s'està avorrint o et pot aguantar tota l'estona perquè estàs creant doncs, un moment d'evasió, d'il·lusió, d'interès, de curiositat i en el que vagis enviant els teus missatges comercials, perquè això està fet per vendre. No? Seguint amb l'Instagram Live, ens preguntaven també si penses que després del confinament, amb molta més activitat i menys temps, estarem igualment encara pendents de l'Instagram Live o la cosa anirà de baixar? No tinc les dades de futur d'Instagram, però la plataforma Instagram té a Espanya és la que són 20 milions d'usuaris actius al mes. O sigui, i això estava abans i, en tot cas, el que s'ha fet ara és accelerar una miqueta. És evident que hi haurà alguna cosa menys de temps i potser les coses s'hauran de fer doncs, o els mil dies o al vespre. No ho sé. Jo tendeixo a preocupar-me poc de lo macro i a ocupar-me molt de lo micro. És a dir, del que crec que puc fer avui, ara i avui, i amb adaptar-me a qualsevol moment a les circumstàncies noves que vinguin. Si Instagram Live acaba no sent un bon recurs, doncs buscarem un altre. No? Però ara, en aquests moments, i crec que en el futur proper, ho crec honestament, hem de saber nosaltres crear els nostres propis anuncis, els nostres propis vídeos, i això no és fàcil, perquè allò, fer un tostón, com diria aquell, és molt fàcil, no ens han programat per això, però bueno, si posem una mica de creativitat i una mica d'idea, podem crear uns públics reportatges que interessin. Nosaltres hem comprat en aquí a casa, cosa que hauria sigut una situació impensable, fan tomàquets amb un fabricant de Huelva. Bueno, per què? Bueno, doncs perquè has arribat i t'ha convençut aquella història i els hem pogut comprar inclús millor de preu que en el supermercat, no? I bueno, doncs ens ha enamorat aquella història. Això hagués pogut passar fa 10 anys, era impossible. Avui ho podem fer, no? Per tant, resumeixo, crec que ens hem de preocupar del aquí i ara, que així és com construirem el futur.
I estar obert de ment i anar interpretant les situacions, oi? Correcte. A mi abans m'ha cridat l'atenció, et deia que estava en un webinar abans d'obrir aquest, i hi havia una senyora que estava entre el públic en un establiment alimentari amb l'iPhone i anava reposant els prestatges. I fins i tot ha fet una pregunta. I nosaltres cada vegada pensem, ostres, com ens adrecem al comerç que no podrà deixar l'establiment? Doncs amb aquestes noves eines sembla que s'obren possibilitats. Total. Segueixo, Nic, amb preguntes perquè s'estan acumulant ara, se m'acumula la feina. És recomanable la botiga online tenir el xat aquest que s'obre i et pregunta en què et puc ajudar? Encara que igual en aquell moment no el pots atendre, òbviament. Jo tinc aquí opinions... Tinc un conflicte intern amb els xats. Per un costat, és evident que una finestreta per poder interactuar amb l'empresa i, a més, aquestes eines, hi ha moltes, et donen unes analítiques i et permeten 1.000 configuracions i està bé. Però jo crec que ens hem acostumat molt. Jo tinc un cert recel als xats i molt més als chatbots. O sigui, els xats que intenten parlar com abans. O sigui, tinc un cert recel. Jo estic, sempre que discutim amb algun client o dintre l'empresa i de seguida volem automatitzar les coses, i dic, fem-ho primer a nivell personal. Que després ja ho escalarem, després ja veurem com ho podem fer, no? però com a relació personal. És dolent que hi hagi un xat integrat amb un e-commerce? No, no és dolent, perquè és un punt més de contacte. És el millor atenció al client? Doncs no n'estic segur. Jo crec que poder donar el telèfon i que sigui visible, que per tant una persona pugui trucar i que algú l'atengui i li respongui ràpidament, és millor que un xat, no? És una qüestió de graduacions. Per tant, diria que sembla bé, però no em sembla massa innovador en aquests moments. Aquesta pregunta, Nic, està molt orientada a l'esquema que has donat, a l'estructura de la teva intervenció. La utilització de videoconferència, aquest canal que ens és nou a tots, és recomanable des d'un primer moment de contacte o millor reservar aquest mitjà pels que ja són clients i estan a punt de comprar el producte? Jo diria, la videoconferència la guardaria pels clients VIP. Fet amb alguna empresa de moda, estem plantejant dintre del programa de clients incorporar com a prestació, és a dir, que el programa de clients inclús és públic, incorporar com a prestació la possibilitat de que pues, un client pugui veure la col·lecció abans de que sigui publicada en la web, per exemple. Que pugui veure les prendes amb rebaixes, per tant, tenir unes rebaixes privades, abans que a la web. És a dir, donar uns beneficis perquè poder comprar en rebaixes abans que tothom vagi, per tant, puguis triar doncs, talles i colors o tenir una previsualització de la col·lecció. Jo crec que són prestacions. Ho estem començant a provar. Jo confio molt en els resultats per lògiques similars. I a la pregunta que se'm feia és, jo crec que això és pels clients ja importants. No pots tractar individualment a tothom, però sí per aquells clients que vols tu mantenir durant molts anys, no? I que vols que parlin bé de tu amb els seus familiars, amics, coneguts, crec que amb aquests és clarament una molt bona eina. Tenim un parell de preguntes, te les ajunto, la Montse i el Manel, sobre ràtios de conversió. És a dir, ens demanen què és normal, no? La Montse diu que fa joieria artesanal amb vidre. Li agradaria saber quina taxa de conversió en una botiga online és raonable. I el Manel ens preguntava pel sector alimentari. Ràtios tant presencials com online. Aquesta dada, no sé si la pots tenir més present. No tinc dades concretes de tots els sectors. Les conversions online tradicionals, és a dir, tal com hem entès fins ara, són baixes. I quan dic baixes són de l'1%, el 2%, el 0,5%, algunes indústries molt específiques com el software, perquè hi ha la persona que arriba i és molt qualificada, pot estar amb el 5%, però amb els supermercats inclús una miqueta més, perquè qui va a una pàgina d'un supermercat clarament va a comprar, no va de shopping, sinó que va per una primera necessitat. Però també com a idea el que diria és no hi ha una conversió bona ni una dolenta. El que hi ha és una conversió, que és una dada, que tenim el primer dia. I a partir d'aquí,
El que hem de treballar és per millorar-la dia a dia. I com la millorarem? Doncs la millorarem, primer, comunicant millor, fent més estimulant la nostra comunicació, generant molta confiança, generant aquest vincle emocional. I després ja la botiga ja es comporta com es té de comportar, les pàgines són com són, les descripcions, els processos són fluïts de pagament, no? Però per tant, medint cada cosa que fem, anirem millorant. Crec que això és com allò de... Jo no jugo a golf, però diuen els que juguen a golf que el hàndicap, no? Que és aquesta dada personal que un té, que un té que jugar contra si mateix, no? I contra el camp, i és cada dia, no? Jo crec que el rati de conversió no ens hem de quedar amb si un sector té un rati de conversió, sinó cadascú. Jo a la moda he vist empreses del 0,05 i empreses de l'1,5. I això són desenes d'euros o milions d'euros. I parlo d'empreses petites que amb una botiga cadascuna. I dius, bueno, per què una i no l'altra? Bueno, doncs perquè hi ha dues dinàmiques diferents, hi ha dues comunicacions diferents, hi ha dues formes de treballar-ho diferent, no? La Laura Sabatés, de Gran Centre Granollers. M'agradaria que ens diguessis quin és... Tu ets de Granollers, oi, Nic? Sí, conec a la Laura. Aquí penso. M'agradaria que ens diguessis quin és per tu el primer pas que ha de fer un comerç per iniciar-se en la digitalització, la web, les xarxes... On començaries? Jo començaria per les dues coses alhora. Crec que no... Primer, saludo a la Laura, fa temps que no la veig i em consta que ella des del Gran Centre treballa molt per ajudar tot el comerç de Granollers. Permeteu el nostre moment local, però a la pregunta de la Laura, jo crec que les dues coses no té per què ser una o l'altra. És que obrir, crear continguts per les xarxes socials és la feina més intensa que hi ha. Obrir la pàgina web, això és una cosa que hauria d'estar feta en un parell de setmanes, com a màxim. No porta més feina que això. Per tant, les dues coses. Perquè si tenir l'aparador sense tenir gent que el vegi és molt desencisador. Hi ha hagut una falsa creença moltes vegades de que obrir la botiga online significava l'endemà estar venent. I no és així. Ens hem de crear nosaltres l'audiència. Relacionat també amb això, l'Encarna ens pregunta què penses dels managements que existeixen, si és una bona idea contractar-ne un. Entenc que és un assessor. És una pregunta difícil, dependrà de quin, suposo. Sí, suposo que dependrà de quins. Sí, aquí hi ha tot un ecosistema, no? de freelance, de dissenyadors, web, d'agències. El que sí que a vegades detecto una idea que em sembla una mica errònia. Delegar això és com el que té la botiga, delegar-ne la gestió. Això no ho faria cap comerciant. Cap comerciant, jo no n'he conegut mai cap, que la seva botiga la tingui subcontractada que li gestioni una altra persona. Té un equip, compra el producte ell, paga el lloguer ell, és a dir, la controla ell, no? Llavors, amb la botiga online s'ha anat creant, segurament per por, per desconeixement, per manca de resultats, per la qüestió que sigui, aquest, ho delego al que em porta la botiga online. I crec que això és un error. O sigui, ens costi el que ens costi, hem d'entendre nosaltres, ho hem d'integrar dintre de l'empresa, la capacitat de poder-la gestionar. Que això no vol dir que no ens pugui ajudar un dissenyador web perquè, escolta'm, ens faci determinats continguts. Un consultor perquè ens ajudi doncs, a dirigir l'estratègia i aprendre en el camí. Això és compatible, però les capacitats les hem d'incorporar dintre, perquè si no és delegar el cor del teu negoci, es fa molt difícil que tu, primer, hi dediquis el temps que s'hi té que dedicar, dos, tinguis la comprensió que és necessària de tenir-ne, i si les coses no reguen, si les plantes no reguen, no creixen. No? Per tant, sí, estic super d'acord amb crear equips descentralitzats i amb gent externa que ajudi amb coses puntuals, però el gruix, el cor, si em permets, aquest té que estar a dintre de cada empresa. Nic, no sé com que faig malament, que et vaig fent preguntes, però les preguntes en espera, el número no baixa. Continua constant perquè van entrant de noves. En farem, si us sembla, per no allargar molt la sessió, 4 o 5 més.
Després, si alguns altres teniu preguntes pel Nick, jo no sé si tu tenies més inconvenient. Jo te'n puc traslladar per correu electrònic, si ens arriben al FECAM els propers dies. I qui vulgui, a través de... pot connectar amb mi. Si hi ha una... jo tinc una pàgina web que és Nicolás Oliver, és en castellà, nicolasoliver.com, està en anglès i en castellà, i en allà doncs, poden veure alguna de les coses que comento i els meus contactes de LinkedIn, per mail, i obert a que qualsevol persona em pugui contactar si ho creu necessari. Perfecte. Doncs si voleu contactar amb el Nick directament, i si no, a través del correu electrònic fecamcoronavirus@fecam.cat també podeu. Fem-ne algunes més per això, Nick, si et sembla. Vale. Oferir en una botiga online producte i serveis de formació online és compatible? Ens pregunta la Judit. Tot és compatible, sens dubte. I la formació online no és un món fàcil a l'hora de publicitat. És a dir, m'explico. Crec que és un molt bon producte a oferir, perquè és un producte amb marge del 100%, és un producte que és replicable. De fet, estem treballant amb una bona amiga en poder doncs, transformar el seu offering de serveis tradicional, de serveis més de consultoria, en una oferta més de formació, que barregi tant la formació gravada com la formació en temps real. Crec que si hi ha un nivell d'especialització alt és una molt bona oportunitat. Sempre, el que dic, es té que vigilar molt amb la publicitat. Una de les coses, a vegades tenim presses i volem de seguida començar a fer anuncis de publicitat, postpatrocinats i a Facebook, i amb SEM, amb anuncis a Google, i aquí es fonen molt ràpidament els diners. Fins que no tenim anclat bé els primers 5 esgraons i entenem una miqueta què és el que val la pena que després puguem apretar en publicitat, hem de vigilar molt, molt, molt amb la publicitat, perquè és molt fàcil que entrem en dinàmiques una mica deficitàries. I en la formació online he vist algunes coses que, com que aparentment és fàcil, gravo uns vídeos, el poso en una pàgina web, començo a fer publicitat a Google i em vindran, i comences a veure que és més car el gasto de publicitari que els ingressos que genera la publicitat, no? Per tant, sí, però la idea de base fonamental, em sembla, és crear aquesta comunitat de clients al voltant que confiï molt en tu i que, per tant, no tingui cap dubte quan li ofereixis un curs del que sigui, te'l compri perquè té un alt nivell de credibilitat amb la teva persona, no? Perquè això va de credibilitat amb les persones. Nic, pregunta molt concreta de la Victòria. ¿Es importante publicar cada dia un post en Instagram o cansa los seguidores? Cada dia. És important fer-ho, doncs. I si pot ser dos vegades al dia, dos vegades al dia. El que farà que els seguidors s'avorreixin serà el contingut, no la freqüència. Si els posts són repetitius, avorrits, no aporten res, es cansaran. Si els posts generen cert interès, estèticament tenen gràcia, estimulen una mica i fan que la persona tingui ganes de donar-li el like, no s'avorriran. Per tant, sí, cada dia i inclús a poder ser dos vegades al dia, matí i tarda. Tenim diverses preguntes que giren al voltant. No sé si et voldràs mullar. Tornant al tema marketplaces o al tema apps, que també n'hi ha moltes. Marketplaces, en concret, ens pregunten per artesania, ens pregunten per la ciutat de Barcelona. Et mullaries a recomanar-ne un i en el cas de les apps també? A veure, apps, faig una prèvia. Apps, a mi em costa molt el món de les apps. I no a mi personalment. El món de les apps costa molt. Les apps s'ha demostrat, i ja va haver-hi 5-6 anys des de que van néixer les App Stores, que va haver-hi una espècie de borratxera a dissenyar i desenvolupar apps, projectes cars, caríssims, i que després la gent se les descarregava i no les feia servir. Les úniques apps que funcionen són aquelles que tenen una component transaccional. És a dir, una botiga online en el mòbil no té que ser una app. Pot ser una web en versió mobile. Les apps transaccionals, què vull dir? Pues les apps dels bancs, aquestes funcionen per què? Perquè hem substituït coses que anàvem a fer al banc per coses que ara podem fer des del mòbil. Les apps de comunicació, pues poder totes les eines de comunicació que tenim en el mòbil són eines que utilitzem, per tant, tenen aquest nivell de transaccionalitat. Les botigues,
tens que ser molt, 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 molt gran i molt important perquè i amb un nivell de ganes de que els teus seguidors et freqüentin perquè una app amb una botiga tingui un nivell. Dit això, de marketplace, pues, tampoc em conec tant. Jo crec que l'altre dia em començar a veure un que crec que estan fent les coses bastant bé, que es diu A Prop, que estan unint productors paradistes de mercats. Un altre és el de Manzanning, que crec que, doncs, que fan aquest servei, no?, agrupat també a molts comerços locals per entregar, i ells afegir el servei d'entrega d'última milla. No sé, no tinc cap preferent. També tinc que reconèixer que no sóc un comprador habitual de marketplace. A mi m'agrada molt més el comerç individual, per petit que sigui. Molt bé. Dic, ens demanaven si podíem escriure en el chat els correus. Doncs jo he escrit el del CECAM. Tu pots escriure el nom del... pots escriure en el chat de la teva pàgina web? A veure, suposo que sí. Pues si no, ho fem al final. O si no, us adreceu a nosaltres i nosaltres parlem amb el Nick i us ho passem, eh? Pues no estic segur de tenir accés al chat? En el chat. Potser com a sí, perdona. Sí. Sí. A veure, envia a tots els panelistes, crec que sí. Tots els panelistes i participants, eh? L'altra opció. Perdó, jo ho he fet malament. Ah, correcte. Tots els panelistes i participants, correcte. Doncs envio, aquest és el meu personal i en funció de qualsevol del dubte o el nivell de suport que algú pogués necessitar o tal, doncs el puc adreçar més a l'equip de Blisspoint, que el que té la mà més trencada és amb tota la part d'intel·ligència artificial, campanyes de mail, fidelització, i en el meu cas, doncs, en fi, content de poder compartir amb qui sigui, amb tota la prudència del món, perquè tot el que estem descobrint cada dia coses noves entre tots. Nick, fem les dues últimes, et sembla? Perfecte. El canal de YouTube és viable pel comerç? Sí, que és bo. Jo crec que el canal de YouTube, de totes formes, em sembla més adient com a repositori de vídeos gravats. Per exemple, aquestes sessions que podem fer, doncs, amb l'Instagram Live, jo les gravaria i probablement algunes d'elles les aniria reposant en un canal de YouTube. Per tant, és un canal que em sembla que la gent se la pot adreçar per anar a determinats continguts, però no és el punt on captar els nous clients. És a dir, la gent que navega per YouTube, tradicionalment, cercant en allà, buscar, no és un... en el món dels videojocs, clarament, és un lloc per captar clients, en el món del software és un món, clarament, per captar clients, perquè hi ha una cerca d'informació, tutorial, etc. Per tant, dit això, crec que un canal de YouTube és molt bo tenir-lo, però els esforços de dedicació de creació de continguts jo els orientaria molt més en el temps real que ens ofereix l'Instagram Live, perquè és molt més proper, crec que en el món real, que la pròpia audiència de YouTube. I l'última, tornem al sector tèxtil, acabem amb moda també. En Matías i la Carol, Somos Artesanos Tèxtil, ¿cómo competir vía online con las grandes empresas? Tú has estado a Mango, Nick. ¿Qué herramientas deberíamos tener para competir con ellos, ya que nuestros productos son más caros que los que producen en otro país, ¿no? Sí, sí, sí. Pues amb les eines que pot competir el David contra el Goliat, no? Que és sent més ràpids, que és sobretot cuidant molt més els clients. O sigui, tothom parla de customer-centric i orientació al client i amb totes les presentacions de PowerPoints, dels consultors, les grans empreses parla d'això, però el tracte al client és aquesta doncs, amiga meva que té una botiga de moda aquí a Barcelona, doncs, que per WhatsApp parla amb els clients com si fossin amigues
i ven productes molt més cars que un Mango o un Zara, no? I els pot vendre per WhatsApp. Per tant, jo crec que l'emoció, l'amor, la dedicació en els clients és el que marca la diferència. Evidentment, els productes, si els productes doncs, no agraden, doncs no agraden, però els productes poden canviar. Però el difícil de construir és aquesta vincle emocional amb els clients que té que ser honest, transparent, basat en el detall, basat en el detall i amb els detalls. I per això crec que el tema central en aquests propers anys, des d'allà, té que ser la humanització de la venda online. La venda online l'hem d'assumir, l'hem de fer, l'hem d'atacar, però ho hem de fer-ho des d'accions molt humanitzades, en temps real, parlant amb els nostres clients. Ja no ens és tan raro veure'ns a darrere d'unes pantalles i cada vegada ho serà menys. Segurament hem avançat doncs, 5, 10, 15 anys, qui sap, durant aquestes setmanes, no? Per tant, jo crec molt en els comerços locals i quan dic molt, no ho dic per l'audiència, sinó perquè tu, Joan, ho saps, que intentem doncs, fer tot el que podem perquè és l'era dels comerços locals, però el que no es poden és quedar, no ens podem quedar venent aquí, a un radi de 20 quilòmetres. Hem de vendre molt més enllà i, per tant, hem d'obrir els idiomes i hem de comunicar molt bé i agafar-nos. Acabarem lo de la teletienda, encara que soni una mica rocambolesc, però mirem-nos un dia un anunci d'aquells i mirem-lo amb les ulleres de què passaria si jo em fes el meu propi publireportatge en temps real. Soc capaç de fer-ho, m'hi atreveixo i comencem per aquí. Ja veig que haurem de fer un webinar. Perdona la llicència i no vull sonar banal, però realment m'ho crec. Moltes gràcies al Nick pels continguts i també per l'actitud tan col·laborativa que amb nosaltres has tingut i continues tenint aquests dies quan anem parlant de temes tecnològics. Gràcies a tots els que també a través del chat ens esteu agraint i felicitant per la jornada. Deixeu-me que afegeixi tres, amb el teu permís, Nick, tres cosetes ràpides. La Verònica ens ha fet una pregunta sobre devolucions de producte. Per part nostra, només demanar-te si la pots formular a l'Agència Catalana de Consum, i que les devolucions són un àmbit de consum. El Carles ens preguntava pels horaris comercials, si aquestes restriccions, previsibles restriccions d'aforament, comportaran un canvi en horaris comercials. En principi, no ha de ser així, no en tenim constància. Si fos el cas, ja ho comunicaríem. Sí que és veritat que pels grups de risc, persones de més de 65, es procurarà habilitar horaris on ells puguin anar, hores específiques en què puguin anar a comprar. I un altre comentari que heu fet pel xat del començament, que el tinc aquí apuntat des del principi, però no puc deixar de contestar. El Joan deia que aquest matí ha anat a demanar incentius del programa 3 del CECAM, crec que és el 3, oi? I ja no ha pogut perquè aquest programa està tancat i que era frustrant que l'ajuda fos tan minsa. En nom del CECAM, només dir-vos que sí, que és frustrant, que ja ens agradaria a nosaltres disposar de més pressupost i que tot el que puguem fer per vehicular diners per la via que sigui cap al comerç, doncs seguirem treballant per fer-ho i que ens sap greu. Fora d'això, us recordo que la sessió que ara tancarem estarà al web del CECAM d'aquí un poquet estona i teniu aquests mails que us hem deixat per formular dubtes. Nick, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, molts ànims i a seguir endavant amb molta empenta. Gràcies, Joan. Gràcies, Nick. I m'estava oblidant d'una cosa que ara hi penso. Proper webinar del CECAM. Hem pensat que seria interessant, sobretot pels establiments que fins ara han estat tancats, sentir la veu d'aquells que han estat oberts, veure com han viscut aquesta experiència, quines mesures han pres, com han tractat les pors dels treballadors o les reaccions dels consumidors. I, per tant, el dimarts vinent, ja ho comunicarem via mailing i via xarxes, però el dimarts vinent, dia 5, a les 12, tindrem un webinar amb el Bernat Morales de Mercadona i el Sergi Martín de Facial, perfumeries de drogueries, que ens explicaran com ho han viscut i intentaran, doncs, de la manera més plena que puguem, resoldre els dubtes que els formuleu. Per tant, jo us convido a acompanyar-nos en aquesta sessió. Nic, gràcies de nou. Tanquem la... Un plaer.
Un plaer. Gràcies a tots. Bon dia. Adéu.